Hi ha gent que només veu la botella mig buida o mig plena. Altres ens preguntem què conté la botella, qui s'ha begut el que falta, qui es veurà el que queda, com podem fer perquè s'òmpliga, com podem entre tots fer que dure més el seu contingut, què farem amb la botella si es trenca i com evitar-ho. Iniciativa, una altra forma de veure la realitat.